Els bons juguen, els dolents es queden a la banqueta. Bon dia a tots i benvinguts al programa número 1 de la segona temporada de La Banqueta, el podcast preferit de Gianni el Pelirrojo Infantino. Soc l'Andreu Dalmau i avui m'acompanyen a la taula l'Uri Alsina, bon dia. Bon dia. L'Adam Díaz, bona tarda. Bon dia i bona tarda. I bona nit, també. Bona nit. Bona nit. Víctor Pérez, bona nit. Avui repassarem ràpidament al principi de la temporada, farem la nostra porra del Mundial, reaccionarem a l'streaming de Luis Enrique, la Maria porta una secció de femení, l'Adam s'estrena presentant-nos els que poden ser les revelacions del Mundial, tot això i molt més, però abans, Uri, titular. Ben tornada, Bruna Vilamada. Adam, titular. No soportaría los 6.500 muertos de Qatar. Iván, titular. Comienza el camino a la gloria de Leo Messi. Víctor, titular. Yo les mando un besito a Luri, al Ton, a la Judit y al Xavi. Això és La Banqueta, comencem. Agafeu boli i llibreta, que aquí comença La Banqueta. ¿Esa pregunta la traes preparada de casa o se te ha ocurrido así aquí a bote pronto? Bé, bona tarda a tots. Benvinguts a la segona temporada de La Banqueta. Hem trigat en tornar, però aquí estem. I bé, anirem per feina perquè, com ja vam dir per xarxes, aquesta temporada serà en format reduït, així que anirem per feina. Vull saludar en primer lloc a l'Adam Díaz, que no el coneixeu. Bona Benvingut, tarda. Adam, com estàs? Estic encantat d'estar aquí. Moltes gràcies per acceptar-me i amb moltes ganes d'aquest projecte. Ens ho passarem sobre bé junts, a l'Uri ja el coneixeu, però també li dono la benvinguda perquè s'incorpora, diguem que, a l'equip titular del projecte. Com estàs? Moltes gràcies per comptar amb mi. Ja em vau tenir aquí 2 o 3 programes, diria. Sí, cap al final de la temporada vam estar bastant aquí a tot. I res, encantat de poder participar i donar el meu granet de sorra a la banqueta i aquí em tindreu. Ha Pues- estat bé mercat de fitxatges de Exacte. la banqueta, eh? Palanques, Palanques. Les palanques hem activat. Les palanques de la Bones banqueta. palanques aquest any. Bueno, els que sigueu fans del Ton, de l'Uri, de la Judit i el Xavi tornaran. Però de moment hem buscat complementos per a l'equipo. Comencem a parlar ja del Mundial, de seguida ens ficarem amb el Mundial perquè ja el tenim aquí, però volia fer un repàs de lo que ha estat la temporada, Víctor. ¿Seguro que quieres Sí, saberlo? volia fer el repàs Porque yo no quiero, ¿eh? No, ell tampoc, Tampoc però vull, però... Pues bueno. és el que hay. Hem de parlar de la Lliga, que el Barça està líder. Estem bé a la Lliga. Però a la Champions no tan bé, no? Ivan? Bueno, és que a la Champions és una mica un déjà vu de la temporada passada, no em fiquis grillos perquè no sé a què venen estos grillos, Aleix. És un déjà vu de la temporada passada, Jo sí potser millor a la Lliga, òbviament, anem líders, a campions d'invierno, jo em quedo amb això, amb aquesta copa. Y poco más, no sé si els meus companys volen afegir alguna més, però és que és más de lo mismo. A mi això de campeones d'invierno, sincerament, em dona una mica de vergonya. A mi molta. Som el Barça i a mi està Europa League em fot, però bueno, és el que hi ha, és la realitat que hem d'acceptar ara mateix i crec que Lewandowski portarà l'Europa League. Te estoy dejando pel final, Víctor, eh? Sí. Crec que aquest equip aspirava molt més i no només esportivament sinó econòmicament. Crec que per molt estava pressupostat arribar a quarts de final i ara mateix el club està a la deriva econòmicament i no només això, sinó que s'havia planificat també esportivament per tota la plantilla que hi ha arribar com a mínim a quarts de final i ni tan sols s'ha aconseguit ni guanyar a casa a l'Inter, que per mi és el major ridícul per sobre de tot, perquè pots anar al camp del Bayern i perdre perfectament, però el que no et pots permetre també donar la imatge que va donar l'equip durant aquella setmana després de l'aturada internacional, però veurem com torna el Barça després d'aquest Mundial, no? Tindrà molt a veure com va el Mundial, no? Perquè poden tornar o molts lesionats o molts motivats, vull dir, pot canviar molt la cosa. Saps qui també està en la deriva econòmicament? L'Atlético de Madrid, tío. Però vosaltres esteu pitjor, ¿eh? Sí, Bueno, tampoco porque reguito. bueno, a mí me daría vergüenza jugar la Europa League tanto que ni nos hemos presentado. Hola, soy Fernando Torres y os doy la bienvenida a la peluquería Gesbra. Exacto. El Atlético de Madrid ahora mismo se dedica a cortar el pelo, porque a jugar a fútbol me da que no. Porque os toma el pelo el xolo a todos vosotros. Bé, Al sacar. això com a repàs de lo que ha estat la temporada del Barça i l'Atlético així en línies generals. També volíem recordar que Piqué s'ha retirat, van marxar De fet, igual. amb un Piqué titular, arriscant amb el tema de les lesions i tot, i hem tornat i ja està. Igual econòmicament és el punt més positiu pel Barça. Sí. Que Sí. Piqué perdona, bueno, entre cometes, no? Perdona aquest Eso de temps que no perdonar, està. eso- Bueno, no és una manera de parlar, Víctor. No es
Está muy mal usado esa expresión. No le perdonáis nada. ¿Me perdonas 10 euros Sí que tú del perdona. otro día de...? Concretament, Piqué perdona 40 milions del seu contracte que li restava entre primes i la resta del sou. Clar que retira, però Vale. se'n va, però els podria haver cobrat. Però els pot haver... No, si tú te retiras dejas de jugar. ¿Por qué va a Vale, cobrar Víctor, algo que no va a Víctor, jugar? se puede quedar Clar, se puede quedar en la En el plantilla banquillo. sin jugar clar. y cobrarlos. Com un Titi. Pero No es es que queixàvem d'un Titi él que no decide s'anava. retirarse. Sí. ¿Qué tiene que ver? Pues que es podria haver quedat, tenia 2 anys de contracte. Pero que es una decisión suya, él no perdona nada. Bueno, él se quiere ir, Koeman no els va perdonar. Por ejemplo. Per exemple. pero porque lo echan. Perquè va No se cobrar va. el finiquito. Porque Pero- lo echan, no se va. A Piqué no lo ha echado. Piqué se va. Quique Setién tampoc els va perdonar. Porque lo Encara no echaron. els ha porque cobrat. lo echaron. Encara no els ha cobrat. No cal, no cal. Hòstia, Bueno, ja sí, parla, sí, ja vamos a tindrem hablar temps de de parlar de Quique Quique Setién. Setién i el Yo quiero seu hablar de- Villarreal, Altres lligues, també volia destacar algo internacional. Jo crec que el més destacat del que ha passat fins ara és el debut de Haaland amb el City, espectacular, que Es una jo diria locura. que ningú s'esperava aquest nivell, no? Bueno, yo creo, a ver, tanto, yo creo No. que era imposible prever, pero que iba a reventar los récords, sí, yo creo que sí. O sea, el tío iba más de gol por partido en toda su carrera. En Sí, Alemania- però tothom deia, bueno, és que és un joc diferent, el City Bueno, estarà pero es que tan dijeron català. eso lo mismo cuando pasó de Austria a Alemania y lo petó. Sí, sí. Yo creo que, bueno, esto es un besito para Luri, que Sí, dijo que era un això one no va season dir. wonder. Lori va dir, pues no, el nuevo Jovic. Va dir, Sí, Haaland sí. és el nuevo Jovic. Pues míralo, marcando goles. Aquí està. Una màquina golejadora, Haaland, o sigui, està batint rècords a nivell astronòmic que ni tan sols Messi o Cristiano estaven fent en la seva edat. I no sabíem com seria realment la seva adaptació a un equip com és el City i a la Lliga Anglesa, que és una lliga que t'exigeix a cada partit. La Bundesliga, com aquell qui diu, té el Bayern i Borussia i para de comptar, i no només a la Lliga, sinó que a la Champions veurem fins on pot arribar aquest City, perquè té És molt... que és l'equip més complet del món, no? Ara mateix, el City. Per mi és l'equip que més arguments té, no només a Europa, sinó a la Lliga Yo quiero Anglesa. puntualizar que la Bundesliga tiene muy buenos equipos como el Bayer Leverkusen, ¿eh? Así que... Sí, però no comparem Xavi Alonso. cap lliga amb la Lliga Anglesa, Sí, perquè per mi la Superliga ja existeix, que es diu Premier League. No, si yo lo decía porque nos echaron el Bayer Leverkusen. Al Atlético de Madrid. Lo decía Diu, por eso. bueno. ho diu plorant, ho diu plorant. Bueno, us va fotre fora Carrasco, més ben dit. Sí, també és veritat. Sens dubte és una pena que Haaland no estigui al Mundial, Per mi és un dels temes Hòstia, sí. que sí que... Sí. Que Haaland no estigui al A mí Mundial. me parece, incluso está bien que Noruega se haya plantado y no haya querido jugar. Noruega en los partidos clasificatorios se presentó con camisetas reivindicatorias diciendo que, bueno, que era una vergüenza el Mundial y tal. Y no sé dónde leí que hasta incluso la FIFA les había puesto sanciones, así que yo creo que tampoco habrían ido, con ganas de jugar. Bueno, Hombre, al final pot un reivindicar mundial- molt, però al Mundial hi Al vas. final, si et classifiques, mira, hem vist Dinamarca, el postureu que ha fet amb la samarreta i tal, i amb el braçal, que jo, sincerament, s'hauria d'haver fet, però clar, al final hi ha unes normes que t'impedeix i al final tothom acaba quedant. Clar. I aquest Mundial La pela és la pela. es va decretar el 2010 i han I aquí estat estem. uns anyets calladets i ara, s'han donat compte que el 2022 tot es vulnera. Sí. Així que bé. Sabia greu per Haaland i també em sap greu, ara que m'he recordat, per Odegaard, que també està fotent una temporada molt bona. Me vas a comparar. Bueno, i per tot Home, Noruega, no, al no final, comparo, És un però molt està bon allí. equip. O sigui, és un bon equip Noruega. No és Dime un dos cap jugadores más. que està ahí. Dime dos jugadores más de Noruega, venga. Bueno, pues anem a parlar del Mundial. Anem a parlar del Mundial. Aquests dies previs s'ha parlat molt de la polèmica, ja ho ha dit l'Adam al seu titular, no? La gent que ha mort desgraciadament construint els estadis, etc i totes les altres coses, no? Drets humans, tal i qual. Però jo us volia preguntar si creieu que ara que ja comencen els partits, si creieu que aquestes polèmiques quedaran al marge o se seguiran escoltant coses vàries Bueno, me callo, de Gabriel, temes d'aquest estoy tipus. hablando mucho. No, jo crec que no, o sigui, és inevitable. Al final, cada imatge, cada cosa que succeeixi ja fora als estadis, a cada reportatge que es tregui estarà empapat tot per aquesta polèmica, que és que jo crec que no es pot evitar. I és necessari, també. Sí. I a més el que diu l'Ivan, que és que quasi totes les cadenes, emissores, tot el que estan traient de Qatar, cada cop que treuen alguna cosa, és igual, Argentina, Anglaterra, el que sigui, sempre hi ha alguna cosa que comentar i no podran evitar que es parli de totes les polèmiques, és impossible. Desgraciadament, en aquesta vida tot ho mou els calés i si aquest Mundial es falla és per calés, perquè l'afició futbolística que hi ha a Qatar tots considerem que és nul·la. O sigui, Ja ho hem vist, ja ho ja ho hem vist. vist. ja ho vam veure amb el primer partit inaugural, que a part de l'afició va marxar del camp quan el seu equip, entre cometes, només anava perdent 2-0, o sigui, tampoc va ser un repàs. I ara estàvem veient el partit d'Holanda i estava semibuit l'estadi també. Sí. I no recordem que han mort Anglaterra també. 6.500 persones en unes condicions d'esclavitud pura i dura
I després aquests estadis què en faran? Perquè no en faran pràcticament. Jo això ho he pensat molt, què passarà amb aquests estadis després. De l'estadi i de la ciutat nova que s'ha construït. Pràcticament s'ha construït una ciutat nova perquè estiguin tots els turistes i per lo que estem veient, poquet. Bueno, és que no hi ha precedents quasi, ¿no?, amb aquest mundial. Víctor, ¿qué querías decir? No, que encima de esto del partido inaugural, de que la gente de Qatar se iba, también he visto un montón de vídeos de gente de Ecuador que estaba intentando entrar y no les dejaban. Literalmente iban con la entrada a la puerta, está grabado, y los de seguridad le decían no, y la gente lo enseñaba y no les han dejado. O sea que mucha parte de la afición internacional que va a ver no les deja. Ya. O sea que igual sí que habían aficionados de Países Bajos para ver el partido de hoy, o senegaleses, però no les dejaven. Si no diem això, sí, estic segur que ha anat molta gent de tots els països a veure la seva selecció, però no oblidem que és un país que hem de respectar totes les cultures, però amb l'excusa de la tradició s'està menjant els drets de les dones, els drets del col·lectiu LGTBI, i això és una realitat, i tant les seleccions com tothom que ha permès que es celebri allà, o sigui, se'ls hauria de caure la cara de vergonya, i s'estan jugant allà tots els partits, i clar, els jugadors, ja ho heu vist, totes les declaracions són de diplomàcia pura i dura, evitant... Què has de dir? Jo crec que els jugadors són els últims culpables, sincerament. Sí, s'han de dedicar a jugar al futbol, al cap i a la fi, però, ostres... Pero puedes negar ahí, me refiero al final. I també Sí, tenen però una... no és la seva responsabilitat. ¿Cómo que no? No, esto me parece igual de hipócrita. Però també que tenen un altaveu per fer-ho públic, o sigui... Això és com quan se parla del reciclatge, que diuen no, és que si no recicles bé el plàstic i després hi ha empreses que contaminen que te cagas. Que sí, pero que con la tontería esta, Pues y no es lo estamos hablando mateix. de personas que son, al final son gente con mucha influencia. Se ha visto con Maluma el caso este que le están entrevistando y le preguntan, ¿te parece bien venir a actuar aquí con todo el incumplimiento de Pues es que derechos le vas a humanos? preguntar de derechos humanos No, y al yo Nobel de la Paz. he venido a disfrutar de la vida. No puedes ir con esa actitud. Tienes que protestar y hacer como han hecho los otros artistas y se han negado a ir. No, y los jugadores son lo mismo que los artistas, tienen la misma influencia. Pues es lo que deberían hacer. Bueno, parlem de futbol. Bueno, ara justament no anava a parlar de futbol, perquè us volia preguntar per la selecció, però primer volia que escoltéssim a Luis Enrique, que s'ha fet streamer. Aleix, Luis escoltem Enrique, què tu va hijo dir. Samunique, un gran saludo a Emanuel Amunique, gran compañero, amigo, al que le deseo lo mejor, hace mucho que no le veo, pero lo recuerdo, lo tengo muy presente y encantado de que me lo recordéis. Muchas gracias. Ya me gustaría leer el chat, pero esto va como si fuera Nico Williams. ¿Creéis que la experiencia de juventud puede pasarnos factura? Pues no. Si no ganara España el Mundial, me gustaría que ganara Argentina. Bueno, aquests són alguns dels millors moments de Luis Enrique. Aquest era el primer streaming, però ja n'ha fet 3, eh? Al Víctor crec que no li agrada molt, Sí, ¿No te agrada? no, a ver, es curioso, gracioso, pero una vez lo escuchas, vale, pero es que yo esto me estaba riendo de Andreu, que lo ha escuchado ya 5 veces las mismas frases y se sigue riendo porque es un cuñado, y estas cosas le hacen gracia a los cuñados. Está bien que el primer momento que escuchas te rías. A mi lo del chat va com Nico Williams. Es que no escucha 5 veces más y se va a reír 5 A veces vosaltres us sembla bé que faci això? A mi sí, és una iniciativa per mi molt bona i és bàsicament sense precedents. Un entrenador innovador que intenta innovar, connectar amb la gent directament amb el poble, perquè reps crítiques de la premsa, però el poble també té que parlar i l'entrenador ho té en compte. A mi és una molt bona iniciativa, la veritat. Yo no he dicho que me parezca mal, Lo he dicho que es un cuñado. Sobre aquest tema tinc una doble lectura, és que trobo superbé que s'apropi a la gent, i no només sobretot a la gent jove, perquè al cap i a la fi som els que consumim aquest tipus de productes i els que s'enganxen a un seleccionador que potser la gent més veterana ja coneix. Em costa molt ser objectiu amb Luis Enrique perquè és un entrenador que admiro no només per la seva personalitat, que és el que realment fa mal a la gent, que la gent sigui transparent i digui el que pensa. Sí, concretament. Però això a la societat ja ho generalitzo. És un tio que cau malament en general. I per mi és el millor seleccionador de tot el Mundial i és per això que a Espanya som a punts. I això ho trobo una gran iniciativa perquè al final comuniques tu i tens el discurs que vols i treus la pressió als jugadors, cosa que amb la metralladora que és la premsa amb ell, jo crec que això ha estat molt intel·ligent per part seva. La cosa és com gestionarà quan perdin, quan se li giri, Eric García faci una cagada, quan se li giri tot en contra, o sigui, això serà el més difícil probablement. Molta premsa se li tirava a sobre per tema de que
bueno, pensaven que els hi treien protagonisme a ells, no? Com que els hi treien la feina que havien de fer la premsa, però... La premsa el que diu és que ells fan de filtro, no? Sí, fiscalitzen... Exacte. Però és que, igualment, les preguntes les ha de respondre igual. Les rodes de premsa se les ha de menjar igual. Però és que si després li pregunten que què li parece que Ferran Torres se vaya de fiesta, pues què ha de dir Luis Enrique? Si li fan merdes de preguntes... Com lo de les cerveses, no? Que diu que no li importa que es beguin 2 o 3 cerveses. Però això és veritat. Això ho diu en roda de premsa i li treuen el titular a tota portada del Marca. Però això és veritat, és millor una cervesa que una Coca-Cola per un esportista. Estic d'acord. Com a esportista estàs d'acord? Com a esportista estic d'acord. I puntualitzo el meu argument i acabo amb aquest tema, que mentre el paper de la premsa no quedi minat per culpa d'això, és a dir, que Luis Enrique sempre respecti el paper de les rodes de premsa i tingui respecte, jo la iniciativa de Twitch la trobo meravellosa. Mentre això no respecti, la resta ja per mi se'n van orris. Sobre la selecció més concretament com a equip, com veieu la selecció espanyola? Fins on creieu que arribarà? Debutem aquest dimecres contra Costa Rica. Vamos a ganar. ¿Sí? Va a venir la segunda. Hòstia, jo l'altre dia vaig parlar... No sé no és mufa, lo aclaro, no és mufa, No sé amb qui parlava que veia la gent supernegativa, rotllo. Porque están amargados. Jo crec que aquest grup ja porta una experiència suficientment bona de l'Eurocopa com per arribar, no dic a la final perquè la final ho trobo molt difícil, però una semifinal jo no ho veig gens locura, o sigui, ho veig possible. Mira, yo solo quiero decir que si en la Eurocopa Pedri dio una masterclass habiendo jugado 198 prórrogas aquella temporada, ahora que viene descansado, mira, que se preparen, no sé contra quién nos toca en grupos, pero es que da igual. Costa Rica, Japón y Alemania. ¿Quién? ¿Quiénes son? ¿Quién tienen? ¿Quién es Müller? Adam, com veus Espanya? Jo veig bé el que ha dit l'Ivan, que sí que és un bloc, però crec que ens falta experiència. Jo crec que pel pròxim Mundial potser tenim un bloc molt més fort, sí que alguns jugadors no estaran. Luis Enrique ha dit que vol a Busquets per aguantar-lo 3 mundials més. Busquets estarà ja en les Maldives. Catatónico estarà ja. Però, bueno, jo veig un bon bloc, però no crec que arribem a fases potents. Ràpidament i passem a la porra, Uri, porfa. És molt difícil fer un diagnòstic, la veritat, perquè des del Mundial de 2010, per mi el canvi de discurs en la selecció va ser diferent. Semblava que fos una obligació guanyar el Mundial i aplico el mateix a la Champions. És molt difícil avançar fases en partit únic més i penso que al final és anar fent i Espanya crec que té un bloc molt consolidat que es multiplica, com deia abans, per l'entrenador. O sigui, per mi, com a plantilla, Espanya no està ni entre les 5 millors seleccions del Mundial, però com a equip, que avui dia el futbol és el que suma, Espanya per mi és de les millors seleccions precisament per això, així que veurem cap on arriba, però la fase de grups jo crec que fàcilment la supera. Doncs llavors entenc que la ficaràs al pòdium, passem ja a la porra, fem pòdium, equip revelació, equip decepció i millor jugador. A qui ficaries tu al pòdium, Uri? Doncs al pòdium poso primera campiona Argentina, després Alemanya segona, o sigui, una revalida de la final de 2004 i tercera poso Espanya. 2014, no? Sí. I equip revelació, equip decepció? Equip revelació poso Dinamarca perquè l'Eurocopa ja ens va deixar molt bones sensacions i també el Mundial 2018 amb aquella aturada de Kasper Schmeichel que tots recordarem. Millor jugador Messi, per suposat, crec que aquest serà el seu Mundial. I equip decepció he posat França, però a la vegada jo crec que Brasil perquè la tenim quasi igual. S'estan venint molt amunt i això no va bé. Adam. Jo opino també que campió Argentina, segon Anglaterra, em sembla que Argentina, Anglaterra i Brasil... I amb el partit d'avui d'Anglaterra, I amb el partit d'avui, sí. Pues Argentina, Anglaterra i Brasil, els equips més compensats, i com a equip decepció França, no tinc cap dubte, ojalà sigui França, i el millor jugador del torneig, Leo Messi, sense cap dubte. Joder, al final la tindrem tots iguals. Al final, bueno, és que Argentina és la més favorita, no? Podríem dir, Víctor. Vaya mentalidad de perdedores. Bueno, he ficat Argentina guanyant el títol, amb Leo Messi, ja dic el meu MVP, Leo Messi liderant aquesta selecció. Com a segon he ficat a la final França, aquí com a diferència. Espero que no passi, ¿vale? Espero que caigui abans, però crec que encara que no tingui a Benzema, que s'ha lesionat fa res, té bons jugadors a cada línia com per arribar lluny. Tercera, Brasil, per el tema de que no poden arribar a la final Brasil-Argentina si queden primeres de grup. He ficat com a revelació a Dinamarca, igual que l'Uri,
pel mateix bloc que porten de l'última Eurocopa, que van arribar a semifinals, i decepció ficat a Anglaterra, tot i el partit que hem vist avui, perquè, bueno, històricament ja sabem el que és. Antes del partido, ¿verdad? Sí, exactament. I continuo pensant igual, històricament Anglaterra és el que és. Perdoneu un momentet que rectifico, el meu equip revelació, Portugal. Crec que és una selecció que pot donar molt que parlar al Mundial. Víctor, ràpid, porfa. Ya. España, Brasil, Alemania. Revelación Ghana. España, que no te la final. Es que, ¿quieres rápido o justifico? Rápido. Bueno, pues Ghana. Ghana ha hecho un mercado de fichajes increíble. Un besito a Iñaki Williams. Gracias por no venir con España. Decepción Francia. I MVP Neymar Junior. I jo, ara ho dic de memòria, vaig ficar Argentina, Espanya segona i Dinamarca tercera, equip revelació, i decepció França, millor jugador Messi. I amb això passem a la secció de la Maria. Si voleu estar al tanto de les novetats del programa, ens trobareu com a @labanqueta_, a Twitter i Instagram. La Banqueta, el podcast preferit de Samuel Umtiti. Pero luego hablamos del contrato, ¿no? Bé, abans de començar amb la secció del femení, bueno, sí, m'agradaria dir que han passat un munt de coses que si ens posem a dir-les totes, vull dir, no acabaríem ni demà passat, no? Hem tingut un fin d'intensito amb un munt de derbis, hem tingut una Eurocopa aquest estiu que ha estat lo más, un clàssico, i bé, també ha tornat Bruna Vilamala, com has dit abans. Però bueno, això, que el temps és el que és. Així que bé, fem una mica de context. Recordem que vam acabar la temporada passada explicant que Lique Martens marxava cap al PSG, no? Bueno, aquí tinc una cosa a dir. Anècdota especial. Tinc una anècdota a dir, i és que uns dies abans just de que es donés la notícia, no, com a oficial, de que Lique marxava, vaig aconseguir bueno, que em firmés una samarreta. Vam anar a la Copa del Rei. Vam anar al final de la Copa, a Madrid. però a mi... El que passa és que a mi era, en aquell moment era potser la meva preferida, no sé per què, del Barça, vale? Així tenia molt... Mira que gafes. Me va firmar la samarreta, jo tot content, i als 3 dies surt la notícia de que se'n va al PSG, tio. I a sobre, això no és tot, sinó que a sobre, al marxar al tren, obro la motxilla i em van robar la samarreta, tio. Oh! Em van robar a Lique Martens i a la samarreta, o sigui, a les dues. Barça, vam anar fins al Corcón i mira, per aquesta mierda, tio. Bueno. No sé si va valer la pena, però no, bueno. No, tio, ens va catar la pasta. Sí, va, que vam guanyar la Copa. Vale. Bueno, pràcticament tenim una plantilla nova, no? Pràcticament tenim una plantilla nova, tenim moltes baixes, però també bones incorporacions. Llavors jo us vull preguntar, la pregunta del milió. Tenim millor plantilla que la temporada passada? Sí. Justifica pot. Per mi se'm fa com molt més viu, molt més, no sé. Trobo que hem arribat a un altre nivell, saps? Que potser, ara que estic veient aquí les baixes com, no quiero decir, no? Però Leila, Melanie, tal i qual, sí. Però ara parlem de Lucy, Bronze i... Que no es troben tan a falta, que és otro rotllo, saps? Sí, és veritat que les baixes que ha tingut el Barça són de noms molt importants que tenien molt de pes a la plantilla. En aquell moment tenien. Sí, que tenien, perdó, no sé si he dit tenen, doncs perdó. Tenien molt de pes a la plantilla, però ara, pel que s'està veient, han sabut gestionar aquest mercat molt bé i en teoria les que han vingut per suplir-les, per ara, ho estan fent bé. Ostres, però ara jo penso i veig els partits i veig fins i tot a la Salma, que és més joven, i sincerament no trobo a faltar la Melanie. No, jo no estic dient que es trobi a faltar ningú, dic que les baixes que van haver, moltes d'elles van ser de renom, però que s'han suplit bé. O sigui... Clar, que en aquell moment va semblar, hòstia, ara què passa, no? Però ¿quién te hace una triple voltereta cuando marca un gol? Porque la Leila no. No qualquiera. Jo estic una mica amb l'Ivan, Lique Mertens també jugadora preferida, però jo crec que sí, millor equip. Sí, no? Millor equip. Més frescura, potser, no? Sí, Lucy Bronze dona moltíssima frescura, jo crec ara ha passat a ser la meva preferida. No dic Alexia perquè és top, però sí, sens dubte.
Jo diré que sí, amb un petit matís, i és que les baixes eren sensibles, com dieu, sobretot a nivell de vestuari, perquè Jenny Hermoso i Leila Wahabi al vestuari tenien molta importància, i també Melanie, que era una referent de fa anys. La baixa més sensible, sens dubte, esportivament, és Lieke Martens, coincidirem, perquè en atac per mi el Barça baixa ostensiblement, sobretot a l'extrema esquerra, i la plantilla millora sempre i quan tinguéssim Alexia Putellas. Total. Però sense ella, jo crec que ara l'equip ha baixat. O sigui, això és una obvietat, però malgrat les baixes que hem tingut al mercat d'estiu i les baixes que tenim per lesió, l'equip s'està mantenint, continua batallant a cada partit i estem veient que volen més. I jo crec que aquestes il·lusions renovades aniran molt bé l'equip. Jo crec que el fitxatge de Lucy Bronze, Jayce, Keira Walsh, és que són de classe mundial, aquests 3 fitxatges sobretot, i després tens a Núria Rábano, que és un complement més jove, potser i m'agrada molt, de Leila. M'agrada més que Leila, potser, no sé. I després tens la tornada de Laia Codina, que per mi era obligadíssima, una jugadora amb molta projecció, que ens donarà moltíssimes alegries i que jo la veig barallant-se per la titularitat amb qualsevol de les centrals, sincerament. I, bueno, teníem... Menció especial a Vicky López, també, que la xavalita ahí... Ho anava a dir ara, precisament, que també hi ha una mica d'overbooking al mig del camp, ara ja sí, no? Però s'està sortint, ja ho vam veure al Mundial Sub-17, i per mi té lloc en aquest equip, la veritat. Com ja hem dit, potser la baixa que fa més mal és la Lieke Martens, i per això hem vist a Jonathan Giraldez, que cada dia surt amb un 11 diferent. Sempre inventa, fica... que si Jayce Oshoala, Salma ara, que si Rolfo d'extrem, que lateral... Quina és la millor manera en la que funciona l'extrema esquerra del Barça sense Lieke Martens? La màgia d'aquest Barça femení és que, ahir ho va comentar Jonathan Giraldez després del partit, i és que és ser el menys previsible. I al cap i a la fi, això és el que estan aconseguint, que cada dia no saben per on agafar-li al Barça. I que s'ho pot permetre també, no? Perquè hi ha qui, jo què sé, si al PSG le quitas el Messi i el no sé què, el Mbappé, dice, no, ¿ahora qué? Pero nosaltres ens entre l'Alexia, por ejemplo, i estamos la mar de bien, ¿sabes? Sí, no, i a més que hem vist jugar a Lucy Bronze d'interior, hem vist a Chernogorchevich de nou, hem vist unes coses raríssimes, però bueno, qui creieu que pot ocupar aquesta posició de Lieke, ara que no hi és? A l'extrem, potser, per més experiència, potser podríem dir la Rolfo, no? Però clar, el lateral ara mateix està sent una mica parche, entre cometes, no? La falta de lateral... Ella de per si és extrem. Però Jonathan li agrada fer la jugada de lateral, i realment te la posaria lateral contra el Bayern. No sé si, clar, és... El problema del Barça és que potser Núria Rábano està tenint una adaptació més lenta que altres jugadores, i l'idoni seria que Núria Rábano fos la titular i Rolfo jugués en la seva posició natural. O sigui, Rolfo es va sortir al cap de setmana. Total. Però, clar, que també hem vist de lateral, que és molt més potent, i, clar, també la seva alçada ajuda. O sigui, sí, té un perfil ofensiu, encara que jugui de defensa, doncs... Això és obvi, jo crec que el Barça en partits de gala ha d'utilitzar Rolfo a davant i després a Jayce en punta, inclús a Mariona pel l'extrema esquerra, perquè s'associa molt bé. A veure, llàstima de la lesió, però jo he vist... S'associa molt bé i entrant per dins és clau, o sigui, els moviments de Jayce quan fixa les centrals, Mariona permet que entri per dins i després, creiem quan estava bé, permet que s'obri més i això genera espais que, bueno, ja sabem tots el que hi ha. El que passa. Sigui el que sigui, bueno, el que faci Jonathan Giraldez, sabem que de moment les sensacions, jo crec, no sé si esteu d'acord amb mi, que són positives, no? Bé, doncs parlem una miqueta ara de la Champions, que de moment només s'han disputat 2 jornades de la fase de grups, i fins ara jo crec que tenim unes classificacions que a mi, no sé si estareu d'acord, però poden arribar a sorprendre, no? Si veiem aquestes taules que tenim aquí, que posarem en pantalla, si no, doncs, enxufa el YouTube. Què us crida més l'atenció d'aquesta classificació? França, què ha passat? Què ha passat? Això, clar, sobretot la Lliga Francesa, que es veu fotuda aquesta classificació, sobretot el grup A era potser bueno, potser no, és el grup... Sempre hi ha un grup de la muerte. Sí, i bueno, la sorpresa, diguem-ho clar, és el Real Madrid. Bueno. Vulguis que no, tothom, abans de quan es va fer el sorteig, van dir París i Chelsea eliminen el Madrid. Ivan, jo crec que al Chelsea li fotrà un rapapolvo al Madrid de dimensions descomunals. Perquè encara no s'han enfrontat. I ara provaran el que és
el cansanci d'internacionals, perquè clar, ara se desvan molt de la selecció, però quan comproven que el nucli seu és d'allà, no sé com ho gestionaran. Sens dubte, la major sorpresa és la del Lyon. 17 anys portaven sense perdre un partit a la Champions, 17 anys, i per 1-5 contra l'Arsenal a casa. O sigui, va ser una sorpresa majúscula i aquesta setmana juguen contra el Zúrich allà a Suïssa i veurem, perquè com punxin a camp de l'Arsenal, la classificació se'ls complica bastant. Crec que l'Arsenal ara se va lesionar a Petmit, però bueno, diré una miqueta a favor del Lyon, diré que tenen una llista de lesionades que és bastant llarga, no? Tenen a Hegerberg, Davids, Daniel Van de Drong, Carpete, Macario, tota aquesta... I que al final... I això potser ja ha fet més mal. Clar, tot això també suma. Sí. Tot també suma, però bueno, és una sorpresa. Al final, el Lyon, que ve a ser campiona, que... I això, a veure, l'Arsenal, guanyar-li el Lyon, això... I que al final aquesta classificació és relativa, vull dir, és molt impactant, però que encara queden 4 partits per jugar, només s'han disputat 2. Però clar, comences i veient el que va passar a la final I no oblidem que la Juventus, a quart de final de la temporada passada, ja va complicar moltíssim les coses amb el Lyon. O sigui, que el Lyon no va dir perquè es complica molt. Bueno, pel que fa al Barça, que és líder del grup D amb 2 victòries, amb un total de 12 gols de diferència, que aquest dijous torna al Camp Nou per jugar el tercer partit de la fase de grups contra el Bayern. Que bueno, molts d'aquí serem allí a Camp Nou, no? Espero que... 4 de 5 o 5 de 5? Adam... Quan juguen? Aquest dijous, Adam. Però tu també hi seràs, des de casa, apoyant-lo. Vinga, va. Aplaudiendo. Bé, el Bayern no ha començat la fase de grups tan plàcidament com el Barça, ja que en els 2 partits que ha jugat ha hagut de remuntar un marcador que se li ha posat en contra. Llavors, sabent això, jo pregunto, què creieu que pot passar? A veure... A priori el Barça ha de superar fàcilment aquest partit i més jugant a casa al Camp Nou. S'espera, jo calculo, una entrada de 60.000 espectadors i espectadores. Però el Bayern ja hem vist que a la pretemporada va presentar batalla a Toulouse. Així que veurem quin plantejament fa l'equip alemany i no oblidem que va remuntar a l'últim minut contra el Benfica, que el Barça li va fotre 9. Així que el Barça té moltes baixes i malgrat això jo crec que superarà el Bayern amb facilitat. O sigui, el veig com a favorit, clar. Sí, al final el previsible és això, no? Una victòria clara del Barça i dir que no va dint com ha passat alguns cops a partits puntuals de la Champions passada o algun partit distant, però que a priori no hi ha d'haver cap problema. El factor Camp Nou és molt important aquí. Després de les últimes 2 vegades que s'hi va anar... És un plus. Ara, quan haguem d'anar allà, que és el pròxim, ja en parlarem, perquè el que ens va passar la temporada passada no ens despista una mica. A veure, jo el que patiria és que és un equip amb la mentalitat una mica freda, perquè si ha pogut remuntar 2 vegades, a veure, crec que psicològicament tenen aquesta potència. Potser són millors que el Barça a vegades, psicològicament. Jo crec que tenen algunes coses que... A veure, definició... Haurien d'intentar que no arribin a atacar. Parla molt a favor del Bayern, això. Però també el Barça crec que aquesta temporada s'ha vist en situacions com vam veure el Johan Cruyff contra el Llevant, que es va haver de tancar enrere. I penso que al final és positiu, o sigui... No es pot jugar sempre bé, això del... I també ho aplico al masculí, no? Soc defensor, soc purista de l'estil, però no sempre es pot jugar bé. Hi ha situacions que t'has de defensar, i més a la Champions. I adaptar-se a la situació que toca el partit. I si en aquell moment, durant 10 minuts, t'has de tancar enrere, et tanques i mantens el resultat. I això et fa créixer més psicològicament per afrontar, pues, que no es passi com el que ens va passar, per exemple, a la final de la Champions. Exactament. Solo digo que la defensa del Barça ha d'estar... Cuidado, porque de acá foten un pelotazo, un misil de fuera del área. La Mapi, ¿no? No, el Bayern. El Bayern. Pero pensaba que hablas de los gols de Mapi, que telita també. Que cuidado, aparte, que cuidado con la defensa, porque de acá li fotran un pelotazo de fuera del aire, un misil... Hi ha diversos noms. I t'entra, o sigui, la Panyo s'ha d'estar una mica desperta, ha de ser una mica més ràpida que de normal, potser. Penso que el Bayern és més perillós, això, en jugades de segona línia de més lluny que no en jugades construïdes. Almenys, aquests 2 partits que he vist, més a prop, tenen més fallos. Sí, tenim noms com Lina Magul, que és molt perillós a balón parado, però també s'ha d'anar en compte perquè, a part de que hi haurà un duel molt interessant al mig del camp, no? Que hi ha
que el Bayern aquest estiu va fitxar una jugadora que és Georgia Stanway, jugadora del City, per tant excompanya de Lucy Bronze i Keira Walsh, per tant se veran ahí Rifi i Rafe, que a part són companys de selecció. Bueno, però mira, per una part, elles saben com juga l'altra i al revés, no? No, al final això és molt relatiu, però bueno, al final la Stanway va ser la responsable d'aquesta remuntada amb 2 golassos de fora de l'àrea. A l'últim minut va ser bogeria màxima. I a part de l'Eurocopa me'n recordo que, ella és anglesa, no? Quan jugava a Espanya contra Anglaterra, qui va marcar el gol de la victòria va ser Stanway. Cuidadito amb Stanway. Cuidado. I de cara al partit de dijous, abans no descartaria Mariona, que torni. I veurem com arriba Aitana també, perquè tenia unes modèsties musculars, així que són aquestes dues coses. Van fer entrenament al marge parcialment i van fer una part amb el grup dissabte, abans del compromís contra l'Alavés, així que... I Lucy sobretot també, Sí, Lucy, entre que va agafar el Covid i va patir també una lesió, veurem com arriben aquestes 3 jugadores. Jo crec que alguna de les 3 tindrem al Camp Nou, sí. Interessant. Què ha de fer el Barça llavors, per acabar de concloure, per poder plantar cara al Bayern perquè no passi com va passar la pretemporada, que ens van menjar 1-2? Jo crec que una mica el que s'ha comentat, no? Al final, deixar l'estil a part a vegades. Al final ens hem de salvaguardar és la Champions. Vulguis que no, per molt estil que vulguis conservar, has d'anar com si fots un gol i te tanques, no? Però bueno, intentarem fer-ho el millor possible. Jo crec que el Barça té moltes opcions, és un equip molt potent en tots els sentits i la versatilitat pot combinar-se molt bé. Hi ha jugadors que poden jugar en molts àmbits i aquí al Barça és on té que jugar amb això. Doncs bé, esperem que el Barça es contagi d'aquesta energia que li transmet sempre quan juga al Camp Nou i poder marxar amb una victòria cap als propers partits. Segur que sí. Fins aquí la secció del femení. Passem ara a la secció de la... Podreu recuperar tots els programes de La Banqueta a YouTube, Spotify i iVoox. A La Banqueta trobareu les seccions menys preparades del planeta. És motiu de cés. Adam Díaz, t'estrenes amb secció, Sí, i tinc moltes ganes, perquè us porto de tot, una miqueta de tot amb aquest Mundial. Bueno, visitem Equador, viatgem directament a Sud-amèrica. Fem jugadors revelació, no? Sí. Jugadors que poden fer un Mundial interessant, no? Exacte. Directament jugadors que ho poden donar tot i que són molt joves i que durant els pròxims Mundials donaran de què parlar. Vale, doncs comencem amb Equador, has dit, no? Exactament, viatgem a Sud-amèrica per parlar amb Moisés Caicedo, li anomenen Moisex, jo l'he anomenat personalment el Cruyff equatorià, em va guanyar quan va plorar a la roda de premsa després de la seva primera convocatòria, i bueno, 15 partits, molt bona adaptació a Premier League, és jove però sap utilitzar el cos, i sobretot sap imposar-se, que això és molt important a la Copa del Món, inclús sent tan jove. Iba a destacar que me sorprendió, ¿no? Que fuese, si no me equivoco, fue capitán el otro día con Ecuador. Si no me equivoco, sí. O sea, es curioso, ¿no? Que un chaval con 21 años sea capitán de su selección. Pues habla mucho, ¿no? Sí, el Brighton, que és on juga, es confia molt en ell i és un jugador amb molt de potencial i està sent vigilat per tots els grans. Països Baixos. Exacte, passem a Països Baixos i us porto a Cody Gakpo, 23 anys, del PSV Eindhoven, de la lliga holandesa, és extrema esquerra. Personalment jo el desconeixia, però vaig començar a investigar una mica sobre ell. És una passada de jugador, no us el podreu perdre. De fet ha marcat. De fet ha marcat avui. És el que ha marcat avui, sí. Ha marcat. Ja hem vist tots el partit, la seva alçada considerable, que és el que l'ajuda a imposar-se als seus rivals. I bueno, jo l'he decidit anomenar el Robben Ampel, bàsicament perquè la seva jugada estrella és tirar la pilota cap a la dreta i xutar de rosca, que pràcticament totes les pilotes entren dins la porteria. És un xaval que a mi m'agrada molt, és a destacar, és titularíssim a Holanda i sobretot, bueno, pues... Si Robben midiese 2 metres, no? Si Robben midiese 2 metres... I també destaca per això, perquè molts cops juga d'extrem, hi ha vegades que juga més en punta com avui amb Holanda, en Països Baixos, perdó, però això destaca per l'alçada que té i casualment l'utilitzen molt d'extrem. Sí, exacte.
No, que solo quería añadir que también ha sido en el PSV, creo que está, ¿no? Sí, Lo está haciendo sí, muy bien, ha sí, sido sí. 2 veces jugador del mes de la liga holandesa, o sea que lo está petando. Sí. Yo lo conozco por el FIFA. Pero que sí, Esto te lo podíais haber ahorrado y hubieses quedado... No, hombre, yo soy sincero. No, Digo som las cosas sincers. de cara. Sí, A ver, si un jugador saca 2 veces jugador del mes la carta, tío, por algo será. Porque Sí, lo ha hecho por algo bien. serà, sí. Claro, hay que confiar. Sí. Passem a Bèlgica, Adam. Anem a Bèlgica i us parlo de Charles de Catelare. Com? De Catelare, si ho podem dir així. De Catelare. Juga al Milan. Havia entès Charles Leclerc. No, aquí no s'habla de ese. Hosti. Bueno, 21 anyets, juga al Milan, és mitja punta ofensiu. És un gran talent que va sortir al Brujas amb 18 gols i 10 assistències la temporada passada. Confiança total amb aquest Mundial. Callaos fiferos, tio. I bueno, pues, 18 partits, una assistència amb el Milan, s'està adaptant, a la lliga italiana és molta adaptació, però és un jugador que amb la seva velocitat i sobretot amb la seva precisió segur que dona a parlar i Robert Martínez l'ha portat perquè compta amb ell i perquè serà una molt bona potència, sobretot des de la banqueta de Bèlgica. Muy polivalente. Exacte. Juega mucho en punta, en banda, en el centro, és un crack, la I a Bèlgica, que juga Anava a dir això, que a l'esquerra? a Bèlgica no, a Bèlgica Hazard? ho té complicat de titular perquè té a Tillemans, té a Witzel, té a De Bruyne al centre del camp. Y en la izquierda tiene a Carrasco, a Hazard, Al Hazard bueno, no? Però Tots els dos. jo estic segur que li troben minuts, sobretot a la Vaig a fer segona. d'en popular opinion. Ara, Bèlgica és el Borussia Dortmund dels mundials. O sigui, sempre aspira molt i al final acaba fent figa Ara que ho tots. dius, té un perfil Borussia Dortmund. O sigui, veurem aquest, potser em cana en la boca, però... Bueno, llegaron a semis, ¿no? La anterior. Sí, però... Però és el màxim que han aconseguit, no? O van arribar a una... No, sí. Crec que van arribar a una final fa molts anys. No tinc ni idea. Te lo juro. En los 60 o algo així. De fet, el 2018, si no m'equivoco, tercers millors del món. Sí, si no m'equivoco. van quedar tercers, això segur. Sí, però bé, és una... Per mi és dels millors del món, la Sí, veritat. tiene razón, sí tiene muy buenos jugadores, pero es como el Borussia. Bueno, ahora el Borussia está muy mal, pero bueno. Com moltes seleccions que et fiques a dir, hòstia, aquest jugador està molt bé, Sí. però després com a equip, pues, a saber, no? Exacte. Passem a Suïssa. Exacte, passem a Suïssa i veiem a Fabian Rieder, o Rieder, com ho voleu anomenar, 20 anys del Young Boys, migcampista, també el desconeixia personalment, però m'he enamorat d'ell. M'he enamorat d'ell, per mi el Maradona suís, el Rolex del mediocampo. M'agrada més la del Rolex. El Rolex està guai, ja. 21 partits, 3 gols, 4 assistències amb el seu equip. És increïble llançant faltes. Per mi, si podeu, mireu uns quants partits seus, és increïble llançant faltes, és molt ràpid. Dretà o esquerrà, perdona, dretà o esquerrà? Si no m'equivoco és esquerrà. És esquerrà Buah, perquè sobresordit, totes eh? les faltes és com el Messi, les enganxa just des de la frontal de l'àrea i pràcticament totes amb el seu equip han anat dins per lo que he estat veient. Té molta reactivitat i la pilota sempre enganxada al peu, o sigui que si podeu veure alguna d'ell, si podeu, mireu. Veurem. Ghana. De Ghana portem a la nostra elecció del nostre tècnic Aleix, que és Tariq Lamptey, 22 anyets, també del Brighton, això és curiós, perquè el Brighton molt bon equip està formant, però això ja parlarem un altre dia. Lateral dret, desaparegut per lesió a la 2021-2022, una llàstima perquè la seva velocitat a la Premier League desquadrava tots els equips, però des del 2019 és una revelació, el Liverpool, una quantitat d'equips de la Premier League van estar interessats en ell. 12 partits, un gol amb aquesta temporada, això vol dir que se li està donant ara amb De Zerbi molta confiança des del Brighton, i a seguir, l'Alejandro Valdeganés, per dir-ho així. Le cascó un gol al Chelsea la temporada pasada, vaya Sí, golazo, sí. que viene del Chelsea, que es lo que estaba comprobando, Sí. que me hizo mucha gracia porque debutó, se lesionó un chaval del Brighton, el lateral derecho, entró Lamptey, hizo un golazo desde... Es que increíble, recorrió toda la banda, cascó un gol. Madre I mía. parla molt bé de Brighton, això, perquè ja han parlat de Moisés, ara adelante... Bueno, el Brighton tiene unos cuantos ecuatorianos también, ¿no? Tiene 2 más, creo, si no me equivoco. Ojeadores en Ecuador. Estupiñán, ¿ves? I el bo de David Raya, també. Sí. És veritat. I tanquem la secció amb una punta de Portugal. Bueno, Gonzalo Ramos, 21 anys del Benfica, davanter potent, li ha decidit anomenar com el Diego Costa portuguès, mala llet, agilitat, gol i potència. Res més a dir, és un jugador, a mi m'encanta, per mi, no sé quina és la vostra aposta pel Mundial de Joves, aquesta és la meva, sens dubte, Gonzalo Ramos,
I bueno, pues les seves característiques, l'ho dit, un davanter pur y un rematador de pianos, directamente. De lavadoras, ¿no? Esto es un mensaje para la Premier, otros 100 millones como el Núñez, el Darwin Núñez. Això no va dir, que està suplint molt bé a Darwin Núñez. Aquí, para el Chelsea. Para el que sea, otros 100 millones y da igual, que forrados, para el que... Para el Brighton, sí, sí, Para Aston Villa. I abans ho estàvem comentant, i de Sèrbia, no oblidem, per mi una de les revelacions serà Kostic, que és el que va vacunar el Barça. El que va vacunar el Barça l'any passat. Kostic ya tiene unos añitos. Sí, però vull dir, revelació del Mundial. Espera't a Sèrbia-Espanya, ja veuràs. No podia acabar la banqueta sense dir que ojo amb el grup de Brasil, que té a Sèrbia, a Suïssa i aquí més, ja no m'agrada. I a Camerún. Lo mismo que antes, dime otros 3 jugadores de Serbia. Kostic, Blajovic, Milinkovic-Savic, todos los que terminan en Edge están en Serbia. Ya está. Te sabes los que juegan en el primer club. Bueno. Dos en la Juve, ¿sabes? Que no te has molestado ni saliendo. Y Ratkovic del Mallorca. Raikovic del Mallorca, todos. El Uro Rasic del Valencia. Anirem deixant per aquí el programa. Adam, moltes gràcies per aquesta secció de debut. Ja heu pogut veure que el que farà l'Adam per aquí, temes així de scouting, Moltes gràcies per aquesta oportunitat i portaré jugadors, vamos, a diestro i siniestro, si puc. Pues aquí t'escoltarem, moltes gràcies per venir a tots. Tornarem la setmana que ve, com ja sabeu. Abans de marxar, gràcies a la Maria per la secció de femení, a la Irene també, al Diego Mejías, que és el nostre nou editor fins que torni el Xavi dels Estats Units. Un besito al Xavi, un besito a la Judit, que també ha fet aquests grafismes de les porres. I a l'Uri Alton. A l'Uri Alton també. Quina llista d'agraïments més quilomètrica. Gràcies a la URB, a l'àrea tècnica i res, Víctor, xarxes socials. Sí, arroba la banqueta /baja en TikTok, Instagram, Twitter i en totes les que queráis. I on ens poden veure, Ivan? Per veure-ho cada dimecres a YouTube i per escoltar-nos a Spotify i iVoox un dia abans. Aquí ho deixem, tornem la setmana que ve amb tota l'actualitat del món del futbol i recordeu que els bons juguen, però els dolents ens quedem a la banqueta. A la banqueta!